El federalisme no existeix. Perquè Espanya mai el voldrà. És que el federalisme no existeix. És que la gent no sap què és el federalisme, no? Perquè molt a prop d'un estat federal ja hi som amb l'estat autonòmic. És a dir, la via federalista, el PSC, l'ha defensat d'una manera absolutament nominal. Jo sé com va començar, perquè jo hi era quan va començar això. I avui ho explicaré per primera vegada. Era un dia del mes d'agost, que tots els que formàvem l'executiva del partit estàvem de vacances. Però hi havia un home que estava de guàrdia permanent, que era el senyor Josep Maria Sala. Una persona lleal, treballadora, que el mes d'agost es quedava allà per atendre els mitjans de comunicació, i un bon dia d'aquell mes d'agost va dir la paraula que Catalunya que Espanya podia avançar o ser federalista. Però mai hi va haver, quan va sorgir aquest tema a l'executiva i a la direcció del PSC, que jo hi era durant 10 anys, en un lloc de portaveu, soc un dels predecessors del senyor Collboni, 10 anys, secretari de mitjans de comunicació i portaveu del PSC, mai a l'interior de la direcció del PSC, quan es va generalitzar això, es va parlar del federalisme, mai se li va donar contingut. Llavors vostè m'està dient que en la base en el que se sustenta a dia d'avui la candidatura a aquestes eleccions al Parlament de Catalunya, la base de l'eix nacional que planteja el PSC, aquest federalisme, és una invenció del senyor Josep Maria Sala en un moment d'un dia d'agost. Que es va anar repetint, però que no té contingut real. Perquè després parlem del federalisme o de la confederació. La confederació d'estats es fonamenta en la independència de les parts, plena sobirania de les parts que decideixen confederar-se per uns objectius comuns. Això no s'ha plantejat mai de la vida. Per federar-se, això ja és un tòpic, cal que n'hi hagi dos que es vulguin federar. O en el cas d'Espanya n'hi hauria d'haver, quants? No ho sabem, 17? 17 comunitats. 17 que es vulguin federar. Això no existeix. El PSOE no ha tingut mai en aquesta etapa democràtica una tradició federalista. Mai ho ha plantejat. Per tant, la reforma de la Constitució que porta la meva firma, perquè jo sóc un dels senadors constitucionals, sé perfectament, i no cal que ho digui jo, ho saben els mitjans, ho saben els polítics, que és impossible avui dia, amb una majoria del PP i amb un PSOE ancorat amb una actitud absolutament hostil en relació a la sobirania de Catalunya, que es transformi la Constitució i que hi hagi un article que autoritzi a les comunitats autònomes a fer un referèndum. Avui dia el que diu això